Aquest cap de setmana del 4 i del 5 d'octubre han començat els actes de commemoració del 50è aniversari de la creació de l'MD de Valldoreix. Dissabte ha tingut lloc la lectura dramatitzada de l'obra Un dia, de Mercè Rodoreda, i que ha estat a càrrec dels Amics de Pedra i Sang. L'acte ha reunit un gran nombre de públic valldoreixenc i a l'alcaldessa. Lluïa i he tancat els ulls una mica per veure'l més bé, perquè el sol venia damunt l'aigua, m'hi ha jubit i... un anell! I l'haurem de donar al senyor Arnau i que em faci el que li sembli. Mira l'aliança. Veieu un gravadet? Deixi'm mirar, allà. Sofia, Alani... Quins noms més estranys. Penso que ja no et servirà per res més. L'església, el dinar, les felicitacions, el fotògraf, tanta gent. Sofia, posa't. Trobo que no estàs gaire expressiu. Vols que et digui que sóc molt feliç? Que el meu cor es teu per tota la vida, que quan et miro és com si mirés un àngel pintat? No! M'agradaria que no em diguessis res del que em dius. Quina exigència. Doncs què? Que m'estimes. Com et diria un pobre? Ai, ens aspirem a casar-nos i ja som pelats. Vols que t'ajudi a treure't el vestit? Descorda'm els gafets de l'esquena. Has vist la fira del Sepúlveda? Avui diumenge, la música de Fanny Mendelssohn ha centrat el recital de música de cambra i cant que ha omplert el casal de Valldoreix. Un violí, un violoncel i un piano han acompanyat a la soprano Joana Vilaplana i el tenor Josep Gai. Els dos actes es van ajornar a l'estiu a causa de la pluja. La commemoració del 50è aniversari comptarà amb diferents activitats des d'aquest mes d'octubre fins al mes de desembre.